Investigació sobre la història dels pastorets de Santa Eulàlia, sobre els pastorets del casal parroquial. Aquest és el tema del treball de recerca que n'ha fet l'alumna de segon de batxillerat, Laia Canadell. Canadell té un vincle molt especial amb el casal i amb l'obra, sobretot amb el text de Folch i Torres. Primer perquè ha aparegut sempre al muntatge, quan ja tenia 15 dies ja va fer de nen Jesús, i perquè la seva família ha estat sempre molt vinculada a aquest espai i al seu projecte. Per l'autora, els pastorets representen un fenomen molt important a Santa Eulàlia. Ha marcat a molta gent de moltes generacions diferents, hi han participat gent des de molt petita fins a gent molt gran, i més, hi ha molta gent que té moltes anècdotes guardades d'aquests pastorets, i hi han fets molt divertits. Com a poble, Santa Eulàlia ha d'estar molt contenta que la Laia hagi fet això, perquè la història hi era, ella evidentment no ha creat, ella ha recollit, però ha recollit, ha fet una mica com el que van fer escriptors del segle XIX, que van recollir llegendes, que van recollir tradicions que eren de cultura catalana però que no estaven recollides, que sempre es havien anat transmetent oralment. Una de les principals conclusions del TDR és que els pastorets són una forma de viure el Nadal, tant pel grup escènic del casal com pels espectadors que van a presenciar-los. El treball ha tingut un alt component de recerca. Laia Canadell ha fet 50 entrevistes a persones vinculades d'una o altra manera al llarg dels anys a aquesta obra i s'ha endinsat en l'anuari i la revista Ronçana per trobar informació. Es tracta d'una investigació, segons la seva tutora, acurada i profunda. Per tant, ha hagut de remuntar als anys 30 del segle XX, amb el problema que a partir d'uns anys determinats va aparèixer la revista Ronçana i a partir d'aquí ha trobat documentació escrita, però abans de tot això s'ha hagut de fiar, ha hagut de buscar testimonis orals. Amb el que això porta d'enriquiment, tenir testimonis orals, perquè és gent gran que t'aporta una cultura immensa, però per l'altre cantó també tots sabem que ha tingut una feinada de desgranar el gra de la palla. M'ha servit com a aprenentatge perquè he après a redactar millor, per començar, perquè clar, s'havia de redactar molt i tot són aprenentatges. Després també m'ha aproximat a gent més gran del nostre poble, que si no potser no hagués conegut o no m'hagués pogut explicar. També m'ha ajudat, o sigui, he passat moltes tardes amb gent gran i crec que també és un fet que m'ha ajudat, perquè a part d'explicar-me els pastorets, òbviament m'han explicat altres coses, que també són records de la història que a mi se m'han anat quedant. Laia Canadell ha obtingut la màxima nota pel seu treball, que ha durat un any llarg. Un excel·lent per aquesta recerca sobre els pastorets de Santa Eulàlia. Són, diu, història viva del poble.